Benvingudes a l'informatiu de Sueca Televisió. Avui és dijous 5 d'octubre. Comencem amb el sumari. El dissenyador gràfic Javier Hernández, amb la conferència Disseny i Cinema, l'art dels crèdits, va ser l'encarregat d'inaugurar l'any acadèmic de l'Escola d'Art Escultor Beltrán. Fa 60 anys de la prohibició de l'aplec a Bocairent i al document del mes de l'Espai Joan Fuster mostrem una carta de l'escriptor al seu amic Joaquim Maluquer on li explica què hi va passar. I el dilluns es va inaugurar el curs de l'Escola d'Art Escultor Beltrán. Sota el títol Disseny i Cinema, l'art dels crèdits, va tindre lloc el dilluns a la Sala B del Centre Municipal Bernat i Baldoví la conferència que marcava l'inici del curs de l'Escola d'Art Escultor Beltrán. El dissenyador gràfic Javier Hernández va ser l'encarregat en aquesta ocasió de la inauguració de l'any acadèmic. Avui hem convidat a Javier Hernández, que és un dissenyador gràfic, però que al mateix temps és un apassionat, és un cinèfil apassionat, i ha preparat una xerrada molt interessant que va sobre una cosa que és del seu ofici i al mateix temps que parla de cinema, que és el disseny dels crèdits de les pel·lícules. I això és lletreros que veiem al principi de les pel·lícules i que és una cosa que no ens plantegem massa però que estan dissenyades i que moltes vegades estan molt ben dissenyades. A partir d'un dissenyador molt important americà, Sol Bass, que va començar en els anys 50 a fer instituts de crèdit molt treballats i bueno, va ser l'innovador i a partir d'ahí els instituts de crèdit han anat evolucionant i bueno, hi ha coses molt boniques que jo les considero obres d'art. Hernández va començar la seva xerrada per l'expressionisme alemany amb els crèdits de la pel·lícula El gabinet del doctor Caligari, passant per Hitchcock, Scorsese i algunes de la saga de James Bond fins a arribar a Seven. Al final he posat algunes excepcions que no són, que n'hi ha una que és Fahrenheit 451 que no estan escrits, que estan parlats, perquè la pel·lícula en la pel·lícula està prohibit llegir. Aleshores els títols es declamen, es parlen. I una altra que és de Pasolini, que és Pajaritos i Pajarracos, que és cantat, són cantats. Té molta gràcia, de posar com excepcions, que no són disseny gràfic específicament, però sí que són dissenys. El dissenyador gràfic també va destacar dues sèries, Mad Men i True Detective. Esos ja són, ja no tenen un autor nominal, o sigui, són estudis. Esos ja estan fets per estudis, sí que tindran un director creatiu de l'estudi, però els títols de les sèries d'ara es fan estudis de disseny. A més d'Hernández i Baixaulí, també va intervindre Joan Antoni Llopis, professor de l'àrea de ceràmica i modelatge. I a continuació es fem ressò del document del mes d'octubre de l'Espai Joan Fuster. Al document del mes de l'Espai Joan Fuster mostrem una carta del 5 de novembre de 1963 on l'escriptor li conta al seu amic Joaquim Maluquer què va passar en la prohibició del quart aplec de joves del País Valencià, que havia d'haver-se celebrat el 27 d'octubre d'aquest mateix any a Bocairent. Aquest mes d'octubre es commemora el 60 aniversari de la prohibició del quart aplec de joves del País Valencià, que s'havia d'haver celebrat el 27 d'octubre de 1963 en Bocairent. Però la Guàrdia Civil va tallar tots els accessos i va impedir que la gent pogués aplegar fins a la població. Com a document del mes hem triat una carta que Joan Fuster li escriu el 5 de novembre de 1963 al seu amic Joaquim Maluquer, que és resident a Barcelona, explicant-li què és el que havia passat exactament. És possiblement un dels documents del mes més extensos que hem fet perquè hem reproduït la carta pràcticament íntegra, però és molt interessant perquè Fuster conta en primera persona, tot i que ell no va anar, què és el que va passar realment, perquè es va prohibir l'aplec, què és el que va fer la Guàrdia Civil, on col·locaren els controls per a impedir l'accés, i després fa una valoració sobre tot el que ha passat i les conseqüències que pot tindre.
És una carta en alguns moments bastant divertida i podeu llegir de primera mà tot el que va passar aquell dia i com ho conta Fuster en les seues paraules al seu amic Maluquer. Aquesta carta està publicada en un dels volums de la correspondència. La correspondència de Fuster, que està formada per més de 21.000 cartes, postals i telegrames, es guarda així a l'espai Fuster, tot i que la propietat pertany pel testament de l'escriptor a la Biblioteca de Catalunya, i des de l'any 97, si no recordo mal, començar a publicar-se per volums i actualment porta ja publicats 19. La correspondència entre Joan Fuster i Joaquim Maluquer es correspon amb els volums 7 i 8. I com us dic, doncs, aquesta carta és d'un d'aquests volums. Esperem que la llegiu i que la trobeu entretinguda. Ahir baixaren una miqueta les temperatures i no va a fer tanta calor. Avui dijous, tot i que aquestes han baixat durant la nit, en estar el cel més lliure de núvols al centre del dia, seran més altes que ahir. Demà divendres encara farà un poc més de calor de vesprada, amb màximes que podran arribar als 35 graus a algunes zones. El llarg cap de setmana que tenim per davant presentarà alguns canvis, però de nou seran mínims i poc apreciables, perquè farà més o menys el mateix dia i la mateixa calor que demà divendres. Diumenge baixaran un grau les temperatures i dilluns no s'espera que plogui, però la nuvolositat serà més abundant i les temperatures un poc més baixes. I el dimarts a la Casa de la Cultura va tindre lloc una xerrada sobre la visió en esportistes d'èlits i estava organitzada per el Club de Bàsquet Sueca. Maximitzar el rendiment esportiu amb la teràpia visual és el nom de la primera xerrada de la temporada del Club Bàsquet Sueca. És una xerrada que va descobrir-los una part molt novedosa de la teràpia visual i de l'optometria en si, en el que se pot potenciar un milió de coses. I sonava a parlar sobre el sistema visual i la seva implicació en la pràctica del bàsquet. Se pot potenciar la motilitat ocular, se pot potenciar la visió perifèrica, els camps de visió, els temps de reacció visual, l'anticipar-te a la velocitat, per exemple, d'un baló, fins que finalitza la seva trajectòria, les agudeses visuals dinàmiques, per exemple. Estem acostumbrats a quan anem a revisar-nos la vista, estem sentats, estem quets i tenim un optotipo de visió de lluny i ens fan llegir. Però és molt important també l'agudesa visual en moviment, l'estàtica. Per què? Perquè el punt de fixació se mou i hem de ser capaços de mantenir aquest punt de fixació en tot aquest moviment. Va explicar com es poden detectar problemes de visió en l'àmbit esportiu i com la teràpia visual esportiva pot donar solució a aquests problemes i augmentar el rendiment mitjançant el treball de les habilitats visuals. Dins del món de l'optometria n'hi ha una disciplina que és la teràpia visual i dintre de la teràpia visual n'hi ha una vessant que és la visió esportiva. Per què és molt important la visió esportiva? Perquè tot jugador ja siga, així ho anem a tractar els jugadors a nivell del bàsquet, però es pot treballar la teràpia visual esportiva en jugadors de tennis, en jugadors de futbol, en tir en arc, tir al plat, val? Tot l'esport que necessite de tindre punteria, tindre molta bona visió perifèrica i, bueno, un milió d'habilitats visuals que es poden treballar i que es poden potenciar, i és el que marcarà la diferència entre un jugador i un altre. La xerrada, que estava orientada a entrenadors i famílies, va tindre lloc a la Casa de la Cultura. I fins ací l'informatiu d'avui. Ara els deixem amb un nou capítol del programa En la teua pell, en el que ens endinsem en l'associació AFASU i parlem al voltant de l'enfermetat o sobre l'enfermetat de l'Alzheimer. Recorden que aquesta vesprada poden veure a través del nostre Facebook el plenari municipal i demà a partir de les 8:30 a la televisió. Nosaltres tornem demà amb més informació local. Gràcies per estar ahí i adeu.